El rei Menelaus d'Esparta no vol venjances futures. Aixeca, mísera el cap de terra. Redreça el coll. Ja no és Troia, això. Ni som els reis de Troia. Que em manca, mísera, per gemegar. Em perdo la pàtria, els fills i el marit. Què he de callar? Què he de dir? Què cal que plori? Ràpides proes dels vaixells que força barrems per a obviar cap a Ilion la Santa. Frenar-ho dins la rada de Troia, reclamant Helena. Helena, la muller de Menelaus, la que degollà Príam, rei de Troia. Príam, sembrador de 50 fills. I que a mi, la miserable Hècuba, embarrancat en aquest infortuni. Infortuni. Ai de nosaltres, assegudes al costat de les barraques dels grecs! De les barraques de Agamèmnon! Esclaves serem endutes de casa! Esclaves endutes de casa amb el cap devastat! Esclaves serem endutes, esclaves! Esclaves serem endutes, esclaves! Crema Ilion! Lamentem-nos! Crema Troia, Troia en flames! Esclaves serem endutes, esclaves!
esclaves, serem endutes, esclaves. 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 Esclaves, serem endutes. Que brunzes, Hècuba! Què vol dir el teu crit? Enmig de les tendes he sentit els plans amb què et lamentes. Laments que es cometen les troianes, que dins d'aquells vestiments ploren esclavatge. Oh, filles meves, a les naus dels grecs comencen a moure's els rems. Ai de mi, se m'enduran pels mars, lluny de la pàtria. Troianes, troianes, sortiu dels estatges, que els grecs se'n van, ja parellen. Crideu-me, Cassandra, crideu-me aquella posseïda, que surti aquí fora. Vergonya nostra als ulls dels grecs. Oh, Troia, Troia desventurada, i desventurats aquells que et deixen vius i sota un jou. Ai de mi, tremolant surto d'aquests pavellons d'Agamèmnon per escoltar reina el que dius. Quins acords han pres els grecs? No sabem de qui serem esclaves encara. Han vingut els herals? Han comunicat de qui m'han fet l'esclava trista? Les naus gregues s'apresten a moure les pales. Marxen. Des de l'alba som aquí, amb l'ànima esgarrifada. A quines terres d'Argoli, d'Opòstida? A quina illa estem endurant? Mísera lluny de Troia. D'aquí? En quina terra seré esclava, mísera Hècuba? Sí, en vigilància d'una porta o guardant criatures. Jo, la que de Troia fins fa ben poc tenia els homenatges sobirans. Ai, de nosaltres. Se'ns endurà lluny, lluny de la pàtria. Troianes! Proves més dures tindrem. Els llits, acostant-nos a grecs. Malaja aquella nit i aquell destí. Ja tornen els herals de les os gregues. Què diran? Què faran? Esclaves, en fi, som ja de la terra d'Òria. Sovint a Troia hem fet viatges, Hècuba. Des de l'host grec en qualitat d'herals, venim a anunciar-vos ordres del comú. És això, troianes meves, el que em temia fa estona. Els lots s'han fet ja, si el que temia era això. Us has caigut a cadascuna un amo diferent. Quina cadascuna? A quina de les dones d'Ilion espera un destí favorable? Ho sé, però pregunta amb ordre, no de cop. A què has caigut, la pobra Cassandra? La presa, a part de totes. Agamèmnon rei. Què? Per a ser l'esclava de la dona d'Esparta? No, al contrari. La presa, per a un llit secret. La verge de Febus. Cassandra! La que té el privilegi de viure sense marit. La noia il·luminada. La ferit d'amor. Serà la verge d'un llit secret. Una verge que entrarà en un llit reial. I l'infant que ara m'heu pres, on el tinc? Et refereixes a Políxena? A ella, sí. Aquí l'aparellada, la sort. El monument d'Aquiles, per al seu servei. Servir una tomba vaig parir-la. Però quin és aquest ritu dels grecs? Podràs envejar la teva filla. Té un bon descans. Quins mots són aquests? És que veurà la llum. Aquest és el destí de Políxena. Políxena serà lliurada dels mals. Digues, esposa d'Hèctor, el de l'escut de bronze, la dolorosa Andròmaca, quin és el seu destí? L'ha pres el fill d'Aquiles, que ha triat també. I jo? De qui hauré de ser la serventa, quan aviat necessitaré el tercer recalc d'un bastó? Seràs l'esclava d'Ulisses, príncep d'Ítaca. Esclava d'un home brut, Dolors! Donant a mi
enemic del dret, un monstre sense llei, que tot ho gira, aquí el d'allí, i allí el d'aquí, amb llengua doble, fent enemics els cors que eren amics abans. Ploreu per mi, troiana! Desgraciada, estic perduda, pobra de mi. He anat a topar amb la sort més funestra. Vos ja ho sabeu, senyora, però el nostre destí... Esclaves, endudes, esclaves. Venim a endur-nos Cassandra. Cassandra, aneu-la a buscar. Tot seguit, portarem els altres prínceps, les captives que han triat. Amunt la flama! Acosta! Llum, jo la porto, revereixo, brando amb torxes aquest santuari. Oh, Himeneu, senyor! Feliç el nuvi que m'espera, i feliç jo també, que en llit reial per terra d'Argos seré núvia. Oh, Himeneu, príncep! I tu? Mare, amb tantes llàgrimes i tants gemecs, el pare mort i la pàtria estàs plorant. Sóc jo que per les meves noces arboro aquesta llum de foc i la faig resplendir, la faig brillar oferint-te, oh, Himeneu, oferint-te, oh, Hècata, la lluor que un ritu vol sobre un tàlam de verge. Llanceu un crit d'Himeneu, oh, saludeu la nou maridada amb càntics i clamors de gran ventura. Anem, donzelles frígies, celebreu l'espòs, el destinat al meu llit de casament. Atura, reina, aquesta noia delirant. Tinc por que d'un salt es llenci dins les tendes gregues. Hefest, tu dus la torxa en noces de mortals. Però aquesta flama d'ara té una negror i és desesperada. Filla meva, mai hauria pensat de celebrar les teves noces sota la llança grega. Prou deliri! No t'ha donat seny l'infortuni. Troianes, que els himnes de boda siguin llàgrimes. Mare, corona'm aquest front victoriós i alegra't de les meves núpcies amb un rei. Condueix-me, o força'm, empenya'm cap a Agamèmnon, il·lustre rei dels aqueus. Sí, el mataré i la casa devastaré. Venjaré la mort del pare i dels meus germans! No penso en la destral que caurà sobre el meu cap ni sobre el cap dels altres. Penso en les lluites parricides que el meu amor dura a Grècia. Penso en la caiguda de la dinastia d'Agamèmnon. Per una sola dona, per un sol delit, els grecs a quants han immolat? I quants grecs han mort sacrificats per la muller? Muller raptada no per força, sinó de bon grat. Són grecs morts a Troia, i no en disputa de fronteres ni defensant torres de la pàtria, no. Grecs que no han vist els fills, i les dones no els han emmortallat. Geuen en terra estrangera. Però els troians han mort per la pàtria, han estat enterrats amb honor. I els frigis que no combatiren eren a casa amb la dona i els fills. Joia que els grecs tenien lluny. Tens pena d'Héctor? Ha mort com un heroi. Així doncs, mare, no ploris, no per la pàtria ni pel meu llit. Els homes que detesto tant com tu, aquestes noces meves els perdran. Pare Apolo, per què Agamèmnon s'ha triat per esposa aquesta furiosa? No està bé del cap, insulta els d'Argos, i des de Troia en fan sens. Deixem que el vent s'ho emporti. Emporteu-vos Cassandra. Hem d'embarcar. De pressa, anem, que dintre de l'est de dormir el meu promès. Mare, adéu, no ploris, pàtria del meu cor, germans que sou sota terra, i tu, pare meu, que em vas donar la vida. Aviat em rebreu, vindré al món dels difunts, vencedora dels grecs. Oh.
No. Filles. Deixeu-me a terra. Per aquest enfondrament, el que sofreixo. I he sofert, i he de sofrir! Jo vaig ser reina. I amb un rei em vaig casar. I vaig tenir fills, els primers frigis. Cap dona, troiana, grega o bàrbara, pot dir-se mare amb tant d'orgull com jo. I els he vist caure a cops de llança grega. I m'he tallat l'estrena de les seves tombes. I he plorat Príam. He vist amb els meus ulls com el degollaven quan queia Troia. Esclava, seré enduta jo, la mare d'Héctor. Cassandra meva, companya d'èxtasis dels déus, per quins desastres roms amb la puresa, tu? Políxena? On ets, Políxena? Doneu-me un jaç i un coixí de pedra i en consumiré llàgrimes. En els nostres portals, els grecs deixaren un cavall amb un brillant arnès d'or i amb armes dintre. I plens d'alegria, amb cançons, vam rebre la nostra ruïna. Arribada la fosca de la nit, un alarit de sang s'apoderà de Troia. Els infants s'agafaren a la roba de les mares. Crits, plors, xiscles! Degolla de troians, victòria grega. Mira, Hècuba, arriba Andròmaca, porta el dolç Astíanax contra el seu pit. Astíanax, l'únic fill d'Héctor. Esclava, Serenduta, els grecs te m'emporten. Oh, Zeus! Per què gemegues el meu dolor i el meu infortuni? Ai, fills meus, ho vam ser un dia. Perduda Troia, tota ella és en ruïnes. Vine amb mi, Héctor! Vine, espòs meu, a protegir la teva dona! Infortunada! L'Héctor és a l'Hades! Som una presa, jo i l'infant. De noble, esclava? Quin canvi és aquest? El destí és implacable. També a mi se m'han endut Cassandra violentament. Políxena és morta, immolada sobre el monument d'Aquiles. Trista de mi. El que ha dit el tibi en termes foscos ara es fa més clar. Morta és, i el seu destí és envejable, més que el meu que ha estat vivent. Hi ha diferència, filla, de ser viu o mort. La mort és sempre buida. Veure-hi sempre es fa esperar. La teva filla és morta i no té idea dels seus propis mals. Vaig donar tota la meva vida per Héctor, l'home que amb la seva llança tants de grecs va batre. Però aquesta fama m'ha estat funesta. Esclava, seré endut a casa dels nostres assassins! Héctor! Ja no existeixes tu! I jo seré captiva de Grècia. Pobra filla meva. Deixa estar el destí d'Héctor. Les teves llàgrimes no el salvaran. Honora l'amo que ara tens. Si ho fas, podràs fer gran aquest infant del meu infant. Fes-ho per Troia, per servir-la immensament. Si mai un fill dels nostres fills la reconstruís i Ilion tornés a ser ciutat. Esposa d'Héctor, dels més nobles dels troians, escolta! Andròmaca, no em tinguis odi.
Ben a contracor, et duc aquest missatge. Missatge d'Agamèmnon! Què passa? És sobre el teu infant. No es vol que tingui el mateix amo? Ningú de Grècia serà el seu amo. Has de ser aquí en memòria dels troians? Com dir-t'ho sense fer-te mal? Mal? Què vols dir amb això de mal? Ha prevalgut la paraula d'Ulisses a la Consell. Venim per matar-te el fill. Serà llançat des de les torres d'Ilion. Oh, Déu! No tenen mires dels que he de patir? Deixa fer la cosa i mostraràs més seny. Observa bé. Ciutat, marit, on paren? Tu ets captiva. No facis res lleig, ni irritant, ni et posis a maleir els grecs. Si fas res que provoqui la ira d'Agamèmnon, no esperis tomba pel teu fill, ni llàstima. Però si calles i fas teu aquest destí, no deixaràs sense honra el cos al teu infant. I amb tu mateixa, els grecs seran més amables. Fillet, tresor dulcíssim meu, i deixaràs la teva pobra mare mort pels enemics. Et matarà la proesa del teu pare, a tu, la que pels altres era salvació. Fill meu, no t'arrapis el meu vers. No, Héctor, amb la seva llança gloriosa al puny, no sortirà de terra per salvar-te, infant. En un gran salt terrible, no cap per amunt, cauràs sense fer pena i trencaràs l'alè. Manyac dels braços de la mare, oh, el teu cosset, oh, dolça olor que exhales, vés a la teva mare per mai més. Oh, que barbes dels grecs! Per què voleu matar aquest innocent? Helena, tu ens has dut la mort! Maleïda dona que pels teus bellíssims ulls els camps fèrtils de Troia estan perduts vilment. Preneu-lo, doncs, i enceu-lo, sisplau. Alimenteu-vos de la seva carn. Amagueu mon pobre cos dins d'una nau. Emporteu-vos Andròmaca i embarqueu-la. Helena! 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 Infortunada de Troia! Quantes víctimes per una sola dona! Au, petit, desagafa't dels vels de la teva mare i puja els merlets que coronen les torres dels teus avis. On vol el consell que exhalis l'ànim. Criatura, fill del meu pobre fill, ens espullen del teu alè iniquament. Los grega, torna cap aquí. Escorten, algo important. Què hi ha que encara no tinguem? Què hi ha? Que ens manqui per no ser devastats per la catàstrofe. El rei Menelaus d'Esparta. Maria Troia, com es creu la gent, per una dona, sinó per un home, un hoste pèrfid, que de casa meva segrestà la meva esposa. Per ell ha caigut Troia sota la llança grega. Venim a endur-nos Helena, que sota aquests coberts de captiveri ara és una troiana més. Escalant conquerida llança, dubtant, me l'han donada per matar-la.
però jo vull dur-la de nou a Grècia. Així que he decidit deixar a Troia el destí d'Helena. Que la passin de nou els meus rems a terra grega. Ja la farem matallir. Morta a mans dels que tenen morts a Troia per venjar. Herald, porteu Helena. Arrossegueu-la per aquests cabells de sang i de ruïna. Quan els vents siguin propicis, marxarem a Grècia. No dubto gaire que m'ho dies, certament. Tot i això, vull fer-te una pregunta. Quins acords heu pres sobre la meva vida, els grecs i tu? No ets res. Simplement l'host em lliura perquè et mati. Jo sóc l'ofès. Vull respondre això que dius, provant que si moro, ho faré de forma injusta. Vinc per matar-te, no per canviar raons. Escolta-la, Menelaus, que no mori sense això. I cedeix-me la paraula a mi per replicar-li. No en sap res de les maldats que ha fet a Troia. Allò que diré d'ella la matarà, no en dubtis. Està bé. Si vol parlar, pot fer. Però és per escoltar-te tu que li torgo el dret. No pel seu gust. Doncs si et sembla just com no el que diré, sé que no em respondràs, però endevino els càrrecs que has de fer-me i te'l refutaré. Primer, aquesta dona va parir la font dels mals. Va parir Paris! Després, em va perdre a mi i a Grècia el bé que no complí les ordres de Príam de matar el nadó tal com havia predit l'oracle. Paris fou escollit pels déus per decidir quina deessa era la més vella. Era li oferia Àsia i Europa, Atena la victòria en totes les seves batalles, i Afrodita li oferia el meu amor. La sort de Grècia m'ha perdut a mi. Tu vas hostatjar Paris a Esparta i el deixaràs sol al teu palau quan partiràs cap a Creta. Per què vaig marxar amb ell? Segrestada? Per què vaig fugir de Grècia, la terra dels meus pares? Per marxar d'Esparta amb un estrany? Castiga les deesses! A mi se'm deu perdó. Vaig marxar venuda per les divinitats. Mort Paris en el camp de batalla. Vaig intentar fugir per anar a les naus dels grecs. Tinc testimonis dels guàrdies de les torres i dels soldats que em sorprengueren més d'una vegada. Després, m'obligaren a casar-me per la força en un segon rapte. Com vols que així mori? Dreta i ell, a les teves mans, a les mans del meu marit. Si la vida ha estat per mi no de goig, sinó de marc salvatge. Defensa el teu país i els teus infants de l'efecte de les aquestes paraules. És temible, això. Deixa les deeses. Els déus no hi tenen res a veure. Ni Hera ni Atenea necessiten marit. I Afrodita? Una deessa no hauria pogut enviar-te directament a Troia en lloc d'acompanyar el meu fill Esparta? Va ser tu. Va ser el teu cor. Quan veieres el meu fill, vestit amb robes bàrbares i carregat de joies, el teu cor és Dalí. Marxares de l'austera Esparta per arribar a Troia, rica Ilion, plena d'or. No et bastava el palau de Menelaus per al teu luxe escandalós? Vas fugir d'Esparta per força? Algú et va sentir cridar? Hi havien encara els teus germans bessons i no se n'adonaren.
Amb cordes et volies despenjar. Jo vaig aconsellar-te que fugissis, que anessis a les naus dels grecs i aturessis aquesta guerra entre els grecs i els nostres. Les sales de Paris vas trepitjar. Que tots els bàrbars t'adoressin, volies tu. Aquesta era la teva vida. Menelaus, aquí conclou el meu discurs. Corona Grècia com demana el teu honor matant aquesta dona. I posa així, per llei a totes, mori la que trairà el marit. Menelaus! Menelaus d'Esparta! Menelaus, rei d'Esparta! Per l'honra dels grecs, mateu-la! Que ningú tilli de dona! De dona! Mateu-la! Rei Menelaus d'Esparta, tu que ets noble ulls dels enemics, compliu. Mateu Helena. Mateu Helena. Mateu Helena. Mateu Helena. Mateu Helena. Mateu. Coincideixo amb les vostres paraules. De bon grat va sortir Helena del meu palau per anar al llit d'un barba. Afrodita en el discurs i és per jactància, per riure's als déus. Bé, els que et lapidaran. Expia, en breu estona, els llargs treballs dels grecs. Mort per haver-me deshonrat. Oh, cessa d'imputar-me un mal que ve dels déus. No em matis, vulgues perdonar. No traeixis els companys que fent morir. Per ells i els fills que deixen, fem súplica. Prou. Herald, emporteu-vos Helena. Ja és hora que travessi el mar. Que no s'embarqui a la mateixa nau que tu. Per què? L'enamorat mai deixa d'estimar del tot. No temis, que no embarcarà a la mateixa nau. Un cop arriba de Grècia, morirà vilment, com vil n'és digna. I Helena a les dones posarà seny. Doncs el seu suplici inspirarà terror en les seves bogeries. Que serveixi d'exemple! Les dissorts del país canvien en noves dissorts. Torna't al tibi. Portes tiancs, aquell que han llançat com un disc des de dalt de les torres. Hècuba, Andròmaca ha salpat ja cap a Grècia. Plorava mirant el túmul d'Hèctor, el teu fill. Ha demanat d'enterrar Astíanax al peu dels murs. Aquí, l'escut d'Hèctor, aquell que era temut al camp de batalla. Res de cetra i pedra. Tingui, doncs, per tomba aquest infant, l'escut del seu pare. Embocalla'l i posa-li corones. Doncs la pressa de les naus ha impedit que sigui Andròmaca qui sepulti el seu fill. Ja ha netejat el cos de Nafres per eximir-te el dolor. Quan hagis acabat, el sepultarem amb sorra a una pica al cim. Ara vaig acabar la fossa per l'infant. A la fi del teu treball i el meu, units, engegarem els rems cap a casa. Poseu a terra l'escut d'Hèctor. Que trist el seu contorn de veure, que em desplau els ulls.
Grecs, què temíeu d'aquest infant que heu fet un crim tan nou? Que un dia Troia redrecés de les ruïnes. I presa, Troia, que no queden frigians un petitó us esvera. Dolç meu, que malvinguda ha estat per tu la mort. Amb quina crueltat, els murs de Troia, obra d'Apolo, t'han tallat aquest jardí de rínxols que la mare et feia sobre el front i que besava. I ara, hi riu la sang per l'esvoranc dels ossos. No vull dir horrors. Ah, tants de besos, d'abraçades, de nits mirant com tu dormies, tot perdut. Que hi escriurà damunt la teva tomba cap poeta mai? L'infant aquest, els d'Argos li donaran mort perquè el temien. Lletja inscripció pels grecs. Si no l'herència, hauràs tingut l'escut de bronze del pare com a sepulcre. Aneu, porteu-me amb què guarnir el meu pobre mort. El cel no dona. Del que tinc, això rebràs. És boig qui pensa il·lusions d'un benestar segur s'alegra. La fortuna amb els seus tombs, com un llunàtic, saltarà l'un costat a l'altre. I no la té mai el mateix. Hècuba, aquí et porto les despulles frígies per posar l'ornat al mort. La mare del teu pare et posa aquests guarnits. El que un dia va ser teu i ara t'ha robat la trista Helena. A més d'acabar amb la teva vida i dur a la ruïna la dinastia de Troia. Oh, gran rei de Troia, que havies de ser un dia. Rep la corona. Moriràs sense morir dins d'una tomba. Regat d'amargues llàgrimes. Oh, infant, ara et rebrà la terra. Aneu, colgueu-lo en pobra tomba, aquest difunt. Els caps d'esquadra encarregats d'incendiar la ciutat de Príam, ordre que no es guardi més el puny, la flama en vaga. Calis, doncs, el foc, a fi que, devastada Troia, puguem tornar a Grècia. Troianes, quan sonin els corns, aneu a les naus gregues. Serà l'hora de partir. Misèria meva! Deixar la pàtria, veure la ciutat cremant. Herals! Emporteu-vos aquesta posseïda. Dueu-la sense plànyer. Cal posar-la en mans d'Ulisses i enviar-la-hi. Premi seu com és. Ai, tres vegades, ai! Quina lluor fa Troia! Els sostres d'Ilion cremen a foc. I la ciutat, i el cim de les muralles. La nostra gran ciutat no és ciutat. Ha desaparegut. Troia no existeix.
Ens enduen! Ens arrosseguen cap a un sostre d'esclavatge. Esclaves serem endutes, esclaves. Esclaves serem endutes, esclaves. Caps de teatre encarregats de dirigir aquesta obra, ordre que aixequin el cul i vinc cap aquí. S'emporten els aplaudiments les troianes, però també hem de dosificar aquests aplaudiments perquè allà dalt tinc tota la gent de l'Assemblea de les Dones. Tota la gent del Bar de Grec. I és obvi, cada any sempre dic el mateix i us ensabono, però és que si no vinguéssiu, si no estiguéssiu atents, si no aplaudíssiu, aquesta gent no podria fer teatre. Sense públic no tindria raó de ser. Moltes gràcies per haver vingut.